detall dels atletes màster, atenció al detall que es tenen de forma espontània amb l'Isidre Ferler. Més Monlivar és un company, un amic, un referent. Com hem dit, atleta que pràcticament va ser el pioner en els maratons aquí a Mataró. Un dels primers atletes que va fer la marató a Mataró. Aquí el veiem arribar molt ben acompanyat l'Isidre Ferler a tota la resta d'atletes. Un fort aplaudiment per l'Isidre, que baixa els 8 minuts en aquesta milla. Encara ens queda un atleta, sisplau, circuit. Que l'Isidre Ferrer hagi sigut el més edat, no vol dir que hagi estat el més lent, encara ha sigut capaç de guanyar un corredor. Gràcies, igualment. El nostre aplaudiment i la nostra admiració.